Doncs crec que la primera experiència així en sèrio va ser el 2006, que vaig fer un Vipassana i després vaig anar buscant i vaig estar meditant a diferents escoles i cap al 2013 o així vaig anar a parar al dojo Soto Zen de Mataró i des del primer dia, quan vam fer Quinin, vaig sentir que això era el que estava buscant. I des de llavors medito primer a Mataró i ara estic al Dojo Canon a Barcelona. On t'agrada meditar? No, la veritat és que no tinc preferència. Bueno, el millor és el dojo i a casa o quan viatjo on puc no tinc cap preferència, diguem... Bueno, al dojo. Què t'ha contribuït a la teva vida personal a practicar? A la meva vida personal? No sé, tot, perquè... Bueno, jo sento que és el que sempre he estat buscant i no em puc imaginar la meva vida sense la pràctica i és per mi, com diria jo, la punta de la llança de la meva búsqueda. Sempre he volgut ser una bona persona, he volgut fer el millor que puc i em sembla que la pràctica és el que m'ho permet. No sabria dir més que això, és tot per mi. Què t'ha sorprès més de la pràctica intensiva, pel que deies, del Zen? Què m'ha sorprès més? Bueno, la profunditat, que és inesgotable. Cada meditació descobreixes alguna cosa nou i no hi ha hagut cap cop que m'he arrepentit d'anar a meditar. Jo que algun dia dius, no sé si va anar o no, no hi ha hagut ni un cop que hagi dit, hòstia, avui no tindria que haver anat. Sempre és allò, després dius, sort que he anat. Això potser sí que és una de les coses que em sorprèn cada cop de nou. Creus que s'ha de tenir algun talent per fer Zen? Per fer Zen? Ganes, diria jo, ganes i... Sí, és per als que en tenen ganes, diria jo. Què et va empènyer a començar? Primer experimentar una mica, buscant la veritat, buscant les coses i després en un punt vaig sentir que provant coses diferents mai aprofundeixes i que has de comprometre't amb una via. I només així, comprometent-te de per vida, és com pots avançar realment. I això em va empènyer a escollir la via Zen. Doncs moltes gràcies pel teu testimoni. Gràcies.